bien apretados y no caeréis. Fomentar l'esport i sobretot les disciplines minoritàries entre els nens de la Marina. Això és el que s'ha proposat la taula d'esports i per aconseguir-ho ha organitzat una jornada esportiva. Com és la gimnàstia, com és el tamborí, com és el bàsquet, com és el skate, com és el rugby, com és el béisbol, com és les marcials. O sigui, tots aquests que en principi no coneixen els nanos tant i hi ha entitats aquí al barri que fem aquesta activitat, doncs donar-los que sàpiguen que estem aquí. Els nens aprenen, es diverteixen i desmunten tòpics com, per exemple, que les arts marcials són un esport violent. No es deporte en sí, porque sí que hacemos gimnasia, hacemos deporte, pero no es un deporte. El arte marcial en sí es el conocimiento de tu cuerpo y el físico. Todo lo que hacemos, técnicas, luxaciones o golpes, más que nada es una lucha contra tu ego. O sea, aquí lo que enseñamos es, por decir de alguna manera, es una escuela de valores. En aquesta primera edició ja han participat 216 alumnes. En 30 minuts d'activitat, els nens tenen temps per conèixer esports de contacte com el rugbi o d'altres molt desconeguts com el tamborí. Si això parem, tornem a començar i piquem la pilota cap a dalt. Una peça de tenis. És arc i també, i que a mi sí que m'està gustant, perquè és com un treball en equip. Aquesta jornada és la primera activitat que organitza la taula d'esports de la Marina i ha sigut tot un èxit. Hi han participat 4 escoles del barri, però n'hi ha 4 més que hauran d'esperar la propera edició.